Problemes del primer món, amb Gemma Ortiz, Pau Roger i Carlos Villafranca. Vinga, pues això és un lío. Et puc preguntar una cosa, quina? Pau? Dale. Quant costa la teva màquina de fer cafè? La meva màquina de fer cafè costa... O sigui, l'espresso... És que, a veure, posem una mica en context. Sí. És igual, no. Jo explico. No, així de cop. 1.000 euros costa. Toma ja. Vinga, ara pots continuar. Però espera, hi ha un twist, perquè també tinc un molinet de fer cafè al costat, que costa 650 euros. O sigui, si venim a casa teva a fer un cafè, quan ens has de cobrar per sortir? Perquè et surti rentable. I per això el cafè costa diners. Crec que és rendible. Vale. És rendible. Gràcies, però per què estem parlant? No, a mi m'agrada que em corregeixis, perquè m'agrada parlar bé. Molt bé. Després perfecte. Dic puesto, però és igual. Però per què estem parlant de cafè, us preguntareu els estimats oients. Hem fet un... Hem fet un in extremis, no, com es diu allò? Com? In extremis? No es diu... Quan comences enmig d'una... In media res. Ahí está. Bueno... Resulta que bé, jo estic molt a tope de feina i llavors quan, a l'hora de decidir els temes... Ja es nota en el parlar. Estic molt estressat. Fes dues respiracions profundes. A l'hora de decidir els temes, doncs tots fem una pluja d'idees i com sabeu, ens estan acabant els temes. No tenim temes. Sí, ja està. No podem fer segona temporada. Però en teníem un. No ho diguis com si... En teníem un. El problema era que era un tema difícil d'explicar. Però... Aprofitem per dir-lo i així li diem quins el va dir, perquè o sigui, hem anat direm, fent temes... Quin tema volíem fer, què no farem, i direm la persona que ens ho va proposar. Exacte, perquè se senti direm... frustrada i s'enfadi amb tu. La persona que hem ignorat és... L'Alba Josa. Josa, com el, no sé com pronunciar-ho. Que va proposar el tema de fòbies. Exacte. I tu no ho vas veure clar, no. Però, en canvi... Jo crec que podem fer fòbies en algun moment perquè és un tema molt interessant, però és molt ampli i llavors no tenia temps jo de buscar temes. Vale. I el Pau Roger... Abarca, pues, poco aprieta. Alba Josa, que el farem en algun moment. Algun dia, o no. El Pau Roger, si d'una cosa en sap, és sobre cafè. I per això de parlar de tu en tercera persona. I per això tinc una màquina molt cara. Denota la locura ja. Però jo em defenso perquè tinc una màquina cara i és perquè jo no tinc ni moto, ni cotxe, ni aquestes coses. Ni i la meva màquina, tampoc. Res. No tinc res. No tinc res. Llavors... No tinc una... Tens nòvia i tens gos, escolta, està força bé. La meva moto és la meva màquina de cafè. Em pensava que dir la meva moto és la meva nòvia, anava a dir ui. No, home, no. Que val 1.000 pavos més 650 de molinet. Molinet. Sí, és preciós, és que és preciós. No, el molinet és maco, he de dir que és maco. Bueno, jo vaig estar a l'unboxing del molinet, me'n recordo, i va ser interessant. Bueno, llavors, avui, molt improvisat i molt poc preparat, parlarem de... Flat White. El Flat White és una beguda de cafè inventada a Austràlia als 80, que es prepara afegint una fina capa de llet vaporitzada a un cafè espresso doble. Es diferencia del cappuccino i del cafè amb llet en què té una proporció menor de làctic, pel que el gust del cafè predomina molt més. Per aquest motiu, és una de les begudes preferides dels amants del cafè, juntament amb el tallat i el cafè sol. Que, sabíeu que era un flat white? No, jo no tenia ni idea. No tenia ni idea, eh? Bueno, jo a mitges, o sigui, sempre em confonc, però... Però sí. És una cosa que heu vist alguna vegada als cartells de les cafeteries? Sí, sempre. Sí, no? No et sabria dir. No? Sí. Tu va, vas... Potser, potser, però no, jo davant comença, un tallat. Comença a ser-hi en masses llocs. O sigui, a mi em sembla que flat white ja... O sigui, és el que em dic, no? És com un... Un cafè amb llet, sí. Més llarg de cafè, doncs dius així i ja està. No és més llarg, és que té més cafè. No, perquè si fos més llarg... Què vol dir que té més cafè? Més llarg vol dir... Buah, comencem. Vinga, som-hi, endavant. Un cafè llarg és una quantitat de cafè, uns grams de cafè, que li poses més aigua del compte. Ah, vale. Però si fas un cafè amb més quantitat, doncs et surt un cafè més fort, evidentment. És a dir, més grams de cafè... Efectivament. I un flat white és això, no és cafè llarg, sinó és més cafè. Vale. I per tu, això és més si car. Tu, si agafes dos tallats de bar normal, no d'aquests que aneu vosaltres, on la pissarra posa flat white, jo a aquests bars no hi vaig. Bar jo vaig de a xino. Bar de xinos, generalment. Que tenen illi. Si tu agafes dos tallats i els poses a un got, això és un flat white? Podria ser, no, segurament necessitaries quatre. Dos tallats, quatre. Quatre vale. Tallats? Segurament. Però quines, quina pixera, quines després. Quines tasses és que... et posen? Tres o quatre tallats. Ja, vale?
Llavors, vosaltres què consumiu de cafè? Consumiu cafè? Mira, jo m'estic bevent una infusió ara mateix. Sí. No, sí que jo, si jo t'explico el cafè que consumeixo, em fas fora d'aquí. No, no, jo necessito que m'ho diguis. Vale. Vols començar a tocar-lo? Sí, és que em fa vergonya. Jo, és que encara, a mi em farà encara més fora. Ah, vale. Jo, el cafè que més bec és cafè de màquina. Cafè de màquina, què vol dir cafè de màquina? De màquina d'aquesta xunga de vending del curro. Vale. Ah, uf! Però això... Sí, a veure... Això és allò de cafè i cigarro, però sin un cigarro, sí. Eh? Sí, sí, sí. Total, les cenizes, total, directament. És diurètic pur. O sigui, va, sí. Veus i cagues. Anava, no però, és diurètic, llavors. Però és el cafè que més prenc, realment. Clar, no deixa de ser... M'agrada més el de bar. El de bar normal. El de bar normal, un tallat a un bar. Clar, o... és que jo crec que el problema dels vendings és que deus, la llet és en llet pols. En pols, clar. Clar. Heu provat mai un irlandès d'una màquina de vending? No. Sí, però no té alcohol. Clar, però el gustet sí. Té un toc de regalèssia. Jo el trobo molt bo. Mm. Sí, no està mal. No però per què no té alcohol? L'irlandès és com amb alcohol, no? És la gràcia de l'irlandès. En teoria sí. I si no té alcohol... Crec que és però té un punt de... Sap com a regalèssia una mica, almenys els que jo he provat de màquina? Vale. Que és com... És un traspantojo. És un traspantojo. Però de cafè irlandès. Vale. Pues, bueno, no sé. Bueno, jo només, o sigui, començo amb fan facts, vale? No m'ha deixat explicar el cafè. Ah, sí, és veritat, és veritat. Ah, vale. No, és que ja sé que prens tu i ho vull ignorar. No, però tia, explica-ho, sisplau. De fet, jo prenc Eco, que és això que no és cafè. No és cafè, això. És un cereal. Són com uns cereals torrats. Però perquè no em deixen per la dieta, Pau Roger, jo què vols que faci? És com un Nesquik mal. Com? És com un Eco. Soluble? Es diu Eco. Sí, sí, i em sona. De fet, em sembla que només hi ha de la marca Nestlé. Uh-huh. I són un cereal, li diuen achicoira, no sé què, és una barreja de cereals. Achicoira? I estan torrats. Jo, si algun dia faig carrera de pallasso... Seràs mexicà. El pallasso achicoira. I mexicà, tota l'estona. I vale. Si no, soluble. Soluble. Perquè no tinc màquina de cafè. Llavors... Quan vaig a casa del meu papa, doncs espresso, em prenc... No, ell té l'altra ara, la Dolce Gusto. La Dolce Gusto. Que la llet de la Dolce Gusto, que ve també en calçoletes, està una mica més bona. Jo només he de dir, hi ha màquines... De, ja començo, amb el hate. Dale. Hi ha màquines d'espresso molt barates ja ho sé. Que ja fan cafè. Ja ho sé, si n'havíem tingut llavors, una a casa. No, un moment, ara no et criticaré tu. Vale, estic criticant a la societat. Ah, ui, uf! S'ho mereix, la, per ser com és. Les màquines de Nespresso, sí? Que tothom té, o de Dolce Gusto... Sí. Però és que gasta molt plàstic i això fa com paneta. Per això faig servir soluble, sí. També, perquè gasto un pot de vidre. Veus? I ja bé. Està. Ben pensat. Has vist? Sí. Ja no m'ho diga tant. O una italiana, no? També en tinc una d'italiana. Cafè de filtre. Orelei, jo sempre l'he dit la Orelei, que és, Orelei. Com, és la mateixa, crec, Orelei. Que és la italiana. Sí. Sí. Que és aquesta que després jo... costa de fregar, que és l'únic costa que de fregar, que... Però horrible. Realment... Has de desmuntar una mica, però es pot fer. Realment, sí. Jo la italiana, quan sí? La rento... És del pal. Què hi faré aquí? Cafè. No, el cafè gaire, sí, vull dir, però... si queda una mica gust de cafè. Això és veritat. O sigui, li passo aigua fort jo i ja està. Jo és que vaig una vegada una molt podrida. O sigui, la... No però és que s'ha d'anar canviant, fill meu. S'ha d'anar netejant amb sabó de tant en tant. No sé on va ser. Però no cada dia. Estava, o sigui, la reixeta s'estava com desfent. Ah, però això no filtra, llavors. No sé on era, ara, però tinc la imatge de la reixeta. Bueno, horrible. La italiana la faig servir pels dies especials. La italiana es fa... Perquè l'únic cafè si que tinc... Si t'has de Tinder de la Gemma, tindreu cafè italià l'únic brut. L'únic cafè que tinc per fer amb la italiana és un cafè amb avellana, que està molt bo, que costa bastants de és diners. Veritat, llavors, està bo. És veritat, jo l'he provat. L'aguanto, el faig durar. I per això no neteja. És l'excusa perfecta clar. Per dir, no, és que aquí queda una mica de cafè. El gustet, encara avellana. Encara aguanta tres cafès més. Aprofito. Doncs, quantes tones de cafè diríeu que es consumeix? Fan fact? Fan fact, tots són fan facts. Però en format de tren o en format de en format, bocats? Referència, autorreferència. El primer episodi. Quantes tones de cafè es produeixen cada any? Quantes tones de cafè? A nivell mundial, entenc? A nivell mundial. Espera un moment. Quan eren els alvocats, Carlos? No, és que, no perquè és que era completament diferent. És que no ho endevinareu. La demanda europea. Potser... I... Però, o sigui... Cafès, grans cafè? De cafè. Ah, grans de cafè que recullen. Sí, ara ja ho saps, no? No. No, però... Jo diria 10.000 milions. 10.000 milions. Jo què sé. El precio justo juguem... Tu què dius, Gemma? És que 10.000... És que em sona molt loco. Jo tones, els números amb... Tones. Tones. 10.000 milions de tones. Moltes tones. Doncs, no sé, 10 milions, per si de cas. 10 milions! Ding, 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 ding! Yeah!
Potser amb 10.000 milions sí que m'he passat. Quin és el premi? No té premi. Oh. Bueno, té un premi... Que deixis d'odiar-me per prendre no cafè. Això serà eclèctic, perquè ara passa un altre tema. Jo avui he vingut... Va, o sigui, quantes, a veure, agafeu-vos que venen curves. Quants no... cafès t'has pres per preparar aquest programa? Perquè vas espitadíssim. Sí, vaig espitadíssim, però és un tema que m'agrada molt. A més, avui va vestit de Steve Jobs. Ah, sí? Sí? És veritat. Bueno, aquesta, una anècdota. No, jo per venir he decidit, per fer, un programa, per fer el programa una mica més dinàmic... Dinàmic, fresquet, picadet, fresquet. Estiu. He decidit... Ai. I tant que és estiu perquè fot una calor aquí dins la llama. Sí, perquè a més hem desconnectat el ventilador perquè fa soroll. Bueno, jo crec que el podríem posar. Som professionals. Però... Som professionals, per davant de tot. I he passat per dues cafeteries. Val. Una cafeteria d'especialitat. Vale. Ojo, Ara m'hi fixo. Departure Coffee. Es diu Departure Coffee, està al Raval, molt bona. I pel Starbucks. Molt bé. I he demanat la mateixa beguda als dos llocs. Interessant experiment. M'agrada. Són cold brew. Cold brew. Cold brew, que no deixa de ser cafè de filtre fred, més o menys. Cold vale, per tant, tenim dos gots que hem de dir que tu has currat i has fet que siguin el mateix got. Bueno, això me l'han posat. M'han posat així. N'hi ha un que hi ha el símbol aquí, de l'Starbucks. Home, doncs no ho diguis, però no m'ho diguis. Jo he il·lusionat dient, farem una cata i s'ha currat, ha portat els gots. Però si no ho sap ni ell, quina diferència hi ha, no? No l'he provat, no l'he provat. Ah, veus. Bueno, sí, només sé la informació que el d'especialitat és un Burundi. I ja està, l'Starbucks, mira, Burundi? El cafè de cold brew de l'especialitat el fan pues, filtrant el cafè lentament a través de gel. Amb carinyo. Vale? Això el del Raval. A través de gel. Bueno, vale. Li posen gel i llavors queda fred. A l'Starbucks... Si no fan com jo, que em faig el cafè calentíssim i llavors poso tres gels allà a tope. No, clar. Vale. I trenques la cadena del fred. Sí, el cold brew era glacial. Efectivament. El cold brew el que es fa és... gota a gota durant moltes hores perquè el cafè per filtrar-se ha d'estar calent, però clar. Si està fred va més lent. Bueno, clar. És cold que, brew? O sigui, com, cold brew. Cold brew. Cold brew. Brew és... Hòstia, traducció de brew. Ok, Google. No, és, brew de fet també se li deia okay, les cerveses. La cervesa. O sigui... Què és brew? La... Ai, no tiene conexió. Bueno, però... Em surt cervesa si fico brew. Bueno, és que brew és com la manera, és com poció. Filtrar. És com filtrar, és com un beuratge. Vale? Bueno, les fàbriques de cervesa en anglès es diu brewery. Ah, exacte. De fet, aquí fica poció. Poció. O sigui, no és una poció. Traducció alternativa, poció. Tinc set, podem començar ja a sí, veure? No, he de dir, a Starbucks el que fan, en lloc de fer tot el procés lent aquest, fan concentrat de cafè i després li posen aigua freda. Ala. Aquesta és la diferència. És igual, puto asco. Jo he de dir que vaig treballar a un Starbucks durant mig any. És veritat. Així que tot el respecte pels baristes de l'Starbucks. Això sí. Vas rebre no, unes nòmines. No, si el problema no està vaig amb ells. Vaig rebre nòmines quantioses, perquè a Edimburg es fan nòmines quantioses. Sí, sí. Aquí no. Bueno, corraves com un tonto. 10 hores també, de peu estava. Sí, sí. I portaves pastissos a vegades. Això, pastissos. Això és il·legal, però com el, no ens enteres. Ja està, ja no em donen nòmines. Aquell Nadal. Sí. Oh, okay, Nadal. Que no ens vam acabar els muffins. És que vaig treballar el dia 24 a la nit. Correcte. I llavors vaig sortir. El Carles posa la BSO. Nosaltres vam passar el Nadal junts, que suposo que ho hem explicat. Em vaig emportar totes les magdalenes i pastissos que van sobrar aquell correcte, dia. Correcte, correcte. Gratis. I vam passar com una setmana de Nadal i no es van acabar. No. De I es van florir. Vam fer un pastís de muffins. Les vam apilar totes i tenien la mida d'un pastís d'aquests. Sí. De doble. Podem fer la cata? Sí. La cata. Pots remenar una mica amb la teva canyeta, Gemma? A veure, tenim Gemma. Aquí, llavors, dos gotets transparents. Ice. Amb gel. Ice. Amb gel. Que estan gotejant. De fet, jo abans els he confós perquè són bastant similars, els dos. Sí. I això, i una beguda així... marronosa. El de Starbucks és més fosc. És més potser fosc. Té a veure amb això que has dit, que és concentrat. Vale. L'altre sembla un Nesti. De fet, l'altre té color de Nesti. Només tenim dos gots. Ens agrada el Covid. I una però palleta. Jo demà em vacuno, així que m'és igual. Vale, pues... ja està, no? Si però quan COVID... algú escolti aquest programa ja estaràs vacunat. Exacte. Hosti, podem parar ja de jugar amb no. el tema la temporalitat. Temporal? Doncs, deixa'm explicar-ho. Jo començo per la de l'Starbucks. Vinga. Joia. Parleu. M'agrada. No, vale. Prova tu l'altre, Carlos. Vale, jo provo l'altre. Vale. Per on has xupat? Avisa-li. Per aquí. Vale. No movem el got i així ja sabem. Vale. Bueno, tu pots anar provant. D'infusió, és veritat. La Gemma va amb canyeta. Espera't. A veure.
Vale. És molt poc radiofònic, això, eh? Sí. Jesús. Jo he provat el del... Duríssim, eh? El del Raval. He de dir que s'ha diluït l'aigua, llavors està una mica més diluït. Sí. M'acabaré acostumant al cafè. I vaig a provar... Jo estic no m'ha agradat el del lloc d'especialités, eh? És que t'ha... Clar, és el... O sigui, jo vull que proveu el cafè rau. Sí. No ha agradat a ningú cap dels dos cafès. A mi sí. Jo és que no estic acostumada al cafè sol. Cafè sol. I menys així d'aigualit. Bueno. M'ha dit, li poso llet i no, pues, potser sí que... Ah, saco, és igual. Mira, m'ha agradat. Mira, no, he dit que no m'ha agradat el del lloc d'especialitats, però m'ha agradat més que el de l'Starbucks. És que... És més, és més amarg. Ai, no és que més amarg. Al contrari. Què és això? Què és això? No, té un gustet d'algú. A veure, vinga. Té... Vinga, babes, vinga. És a dir, cuidado que goteja... Ai, Jesús, aquí sobre. És que no ho senti. Ja està. Cafè, què? Us agrada? Que no sé com descriure el gust del d'especialitat. Té més gust a cafè. L'altre... Sí, estaríem d'acord. Té com més gust a aquesta amargor del cafè. L'altre... A veure, no, ja més... no me'n recordo. Espera't. No, ui, m'ha estat en silenci molts segons seguits. L'altre té més gust com... Com el cafè dolent. O sigui, saps els caramels de cafè? Sí, ja t'entenc. Doncs no estigmatitzis el cafè, no hi ha cafè dolent. No, que dolent segons quins estàndards. Tot ha estat recol·lectat. Cafè cutre. Cafè cutre. O sigui, els caramels de cafè tenen aquest gust. El de Starbucks té més gust al cafè soluble de Nescafé que em foto jo, i l'altre és que no el puc comparar perquè jo sempre em foto el cafè amb llet. Ara anem a preus. Quan creieu que ha costat? Ui. Clar, però si és cafè d'especialitat... Uau. Un és cafè d'especialitat, de comerç just i totes aquestes coses, i l'altre és l'Starbucks. L'he quedat moltíssim amb les tonelades, no m'arrisco. 100 ja. euros. No. 1.000 milions de tonelades. El de Starbucks, a veure, això quina mida és? La petita. Això deu costar uns 3,20. Això, a l'Starbucks dius? I l'altre, o 2,80, perquè clar, no porta llet. Dale, vinga. I l'altre també deu ser... Quin és més car? És allò fet tranquil·lament, pasito a pasito, per tant deu ser més car. Però 4 euros per això em sembla molt. Bueno, quin creus que és més car? El d'especialitat. I tu? Jo també. Pues no. Toma! Fills de puta els de Starbucks, eh? Aquí vaig! Bif! Sí, perquè a més ens ha agradat més el d'especialitat. Cafè bo... Pot ser? A veure, normalment no és... Si vas a l'Starbucks, no vagis a l'Starbucks. Vale. Si vas a l'Starbucks, no vagis a l'Starbucks. Perquè el cafè d'especialitat és més bo i més barat. Si vas a una cafeteria normal com el Carlos, sí que és més barat la cafeteria normal. Però tampoc és d'especialitat, per tant, no és lo normal. Però és millor que l'Starbucks. Vale. Preus, volem preus. 2,80 el d'especialitat i 3 l'altre. Bueno, l'he clavat força... Sí. Sí, la veritat és que sí. Però... Vale. Llavors, jo, fan facts. Fan facts, vale? Nutre-lo. Vale. Som-hi, vinga. Vull dir, la cafeïna que porta el cafè. Vinga, va. Vale? La gent, quan vol un cafè que tingui... Oh, necessito cafeïna. Es pren un cafè d'aquests... d'intensitat 11, saps? De les cagúmbules. Això l'únic que fa és fer-te fer més caca. Com més torrat el cafè, com més negre el cafè, menys cafeïna té. I la intensitat què significa? El gust, el torrat. Ah, doncs llavors... Val, o sigui... Per tant, si vols agafar un... Si vols més cafeïna, el d'intensitat 3. Efectivament. Val, perquè això, la cafeïna, s'aconsegueix torrant els grans de cafè, eh? Correcte. Sí. Llavors... No, hi ha no. la porta. O sigui, no? Ah, no, la cafeïna... La regules? No posis música, Pau. La cafeïna! La cafeïna és una cosa que fan les plantes com a repel·lent d'insectes. I això és la cafeïna que té el cafè, és repel·lent d'insectes. Què passa? I per què ens manté desperts? Això ja no ho sé. Això és mentida, en realitat. Perquè als insectes no els agrada estar desperts. Llavors, les plantes han desenvolupat cafeïna perquè els insectes... Pot ser. Però escolta, això no me gusta nada l'insomni. Això no tomaré més. El cafè per despertar-se també ho trobo una mica... Bueno, no absurd, cadascú faci el que vulgui. Però a mi... L'únic que fa és provocar-me més mala hòstia, perquè m'agafa son igual, però no puc adormir-me. O sigui, em dóna insomni. Clar. Llavors, clar. Tinc ganes de dormir, però no puc. I taquicàrdies. Taquitaqui, bum, bum. Tiquitaca. També, temes de cafeïna. El cafè d'especialitat
Sí. És més car perquè és, està recol·lectat en plantacions més petites, vale? I més, de, més currades, diguem. I estan més amunt, a muntanyes. Vale. Vale? Però si han dit que no era més car, si ho has desmuntat no, tu ara. No, que l'Starbucks és com l'Apple, diguem. L'Starbucks, no? Sí. Infla els preus perquè, bueno... Però el cafè d'especialitat està fet en camps que estan molt amunt a la muntanya. Vale. Llavors, el cafè d'especialitat té menys cafeïna que l'altre. Vale. Per què? Què passa amunt de la muntanya? No hi ha mosquits a dalt de la muntanya. Efectivament. Bien! Quanta cultura! Has vist com quants, hilo, quants fan facts? Como hilo. Puc dir jo un fan fact? Digues un fan fact. Que però, no té, té a veure o és una cosa que tu saps de Harry Potter? No, bueno, no és, més que un fan fact, és una anècdota. Pues va veure a la tercera de, la, de Harry Potter. Beu cafè d'una tassa d'un màguel. Feu-me fer un programa a Harry Potter. Què, què passa? Picadet. Un, dos, tres. Pim, pam. Vam fer-lo heu provat mai... Més cafè. Heu provat mai un gra de cafè torrat i prou? Sí. És horrible. No, crec que no. Horrible. Mira. Defineixeu-ho. És horrible. És horrible perquè és com menjar-te, no sé, una ametlla cremada. Recomano, no amarganta, cremada. Si vols, o sigui, ningú voldrà fer-ho, però si vols fer-ho, fes-ho amb xocolata. Ja, també ho vaig fer. Fes com un bocata. També ho vaig fer i també... T'ho vaig dir jo. Ah, no, no. Em van deixar provar un gra torrat de xocolata, perdó. O sigui, de cacau. Ah, és que el de cacau és molt amarg. Per què deien que anava bé un gra de cafè sol? Crec... Mastegat. Crec que anava bé per la ressaca. Proveu. Sí, mira. Pot ser això? Sí, com sigui, com el sistema que em van dir, sí, la del gingebre. Ei, Google. Que no tienes cobertura. No tiene conexión. Así que ahora no puedo ayudar. És la el quart integrant de problemes del primer món. Si això del cafè funciona igual que quan em van dir, no, el mastegar gingebre va molt bé per les naus, per quan tens ganes de vomitar, perquè el que fa és fer-te vomitar directament, vull dir... Bueno, ja està. T'ho arregla. Horrible, no. T'ho arregla. No em sé. No, per la ressaca deien que el cafè amb sal, no? Cafè amb sal? Es deia. Però aquí... Per la ressaca... Jo crec que és per això, perquè et fa putar i així t'ho treu tot a sobre. Prefereixo passar la ressaca al llit que veure cafè amb sal. M'estàs sentant malament, aquest programa. Un amic meu em va dir que ell no té ressaca perquè quan es lleva al matí va fa caca i punto. I se li passa tot. Bueno, tanta ressaca no tindrà. M'he de prendre el cafè per fer la caca, llavors ho he de fer tot. Fan fact, un altre fan fact de... Un altre fan fact de cafeïna. Si voleu cafeïna, no prengueu espresso, prengueu cafè de filtre. Té més cafeïna el cafè. Explica la diferència entre l'espresso i el cafè de filtre. El cafè de filtre és cafè filtrat. O sigui, es posa cafè molt en un paper i es tira aigua per sobre. I cafè espresso és el que surt de les màquines d'espresso, dels bars. Que també poses cafè molt, però en lloc d'un filtre té una rejilla d'alumini. Sí. Per tant, el d'una cafetera italiana seria de filtre. No. Més o menys. Sí, és filtrat, però no... Cafè de filtre. Jesús, és molt complicat. Cafè de filtre té més cafeïna que cafè negre, és el que es diu cafè negre. No té a veure amb la pressió... No té a veure amb la pressió a la que passa l'aigua pel cafè? El cafè espresso té una viscositat més gran que el cafè de filtre, que és aigua. És això, el cafè de filtre és el que tenim aquí. Vaig a veure una mica més. Vale. I el però cafè em refereixo espresso... que quan el fas espresso està... o sigui, està més apretadet allà dintre, sí, no? Sí, perquè té... O sigui, es fa molt ràpid gràcies a la pressió. Vale. Molt bé. Ja? No, bueno. Ja estem acabant. Falten, he fet un gest i pocs minuts. Se m'ha acribillat amb és la que, mirada. No, és que m'ha semblat molt curt. És que és tan didàctic. És que has vist... Algun fact més. El cafè descafeïnat... Sí? Té cafeïna. Avui me catxin la mar. Té poca cafeïna, però té cafeïna. Hemos sido engañados. I de la teïna saps alguna cosa o què? De la teïna no sé res, perquè jo he vingut a parlar de cafè. Sembla que li preguntis per una cosina del poble. He venido a hablar de mi libro. No viene en el pueblo, la teïna. Ah, més coses del cafè. És important, això és cultura. És important. Vale, va. Segur que heu llegit, ja, robusta i aràbica. Segurament, sí? Alguna vegada sentit aràbica, sí, puta vida. El cafè del súper que diu aquest és molt bo, diu, és aràbica. Sí. És més car. Aràbica i robusta. Són dues espècies diferents de cafè. Vale. El robusta és mierda, o sigui, és el dolent amarg, que és el torrefacto. És aquell que l'agafen sense gaire cuidado, no? No, és el que sempre es diu torrefacto. És perquè és un cafè que és dolent, llavors el torren molt. Torrefacto? Ah, perquè no se note. Perquè no se note.
I l'aràbica és més maco, és més... Això és aràbica. El de Starbucks no ho sé. El de Starbucks és caca. L'Starbucks... Sacada? Jo li tinc carinyo perquè vaig treballar-hi, però bueno. A veure, l'Starbucks està bé per fotre't les mandangues rares aquestes que fan. Exacte. Amb molta llet i sucre i perquè s'equivoquin posant el nom al got. Que de fet, aquí no es veu, però he posat PDPM. Oh, he demanat que posin PDPM. Que són les sigles de problemes però del primer Però he estat món. Potser un minut intentant dir PDPM. P? Perquè... De què? I crec que no ho ha posat bé. Sí, P de Pamplona. PDPM. Bueno, des d'aquí moltes gràcies. Aquí un petonet a la persona que ho ha fet. I ha posat un dibuix, ha fet un dibuix que sembla una polla ejaculant. Que ho tires? No, home, no. Que és un cor. Sembla una polla ejaculant, però és la cara d'un gat. La cara d'un gat? Mira tu. Què? Jo no he pagat per això, eh? Ah, sí. A veure. Però sembla una polla ejaculant. Mira, moltes gràcies a la noia que va posar el cafè. Mira, li farem una foto. Plaça Universitat, Plaça Universitat. Des d'aquí salutacions. Doncs ja ho tindríem, eh? Sí, jo crec que... Amb la Gemma fent-li una foto a la polla aquesta que li han dibuixat. No es veu, haurem de veure'ns més cafè. Haurem de veure més, per tant, ja estarà més claret i es veurà el gatet. Es veurà el gatet i ja està. I us ha agradat aquest format nou per... amb un Pau més, més intenso, més, sí, més tu, robusto, més, més aràbigo. Oh. Ens ha agradat moltíssim la cata aquesta de cafès. Eh? Sí, un altre dia podem catar whiskies. Endavant. També li ha agradat molt. Vinga, proper dia whiskies. No, mentida.